Avui som al poble d'un crac, de Cesc Fàbregas. En aquesta plaça jugava a futbol el meu rei, que ara sembla que el vegi. Som Arenys de Munt, però ell és de mar. Però Arenys de Munt, ell hi té una penya i n'és soci d'honor. És d'Arenys de Mar, de Munt, de Munt i de Mar. És la penya del Cesc Fàbregas. Bé, no ho sé, ja ho veurem també.